De la nostra infància en recordem moltes veus, però una en especial, la d'en Xesco Boix. Creiem que ara és el moment de fer-li el més gran dels homenatges. Ens hi acompanyes? Què farem? Gravarem un disc amb cançons de l'univers musical d'en Xesco Boix. Cançons de la nostra infància, però també cançons dels seus referents, Pete Seeger, Buddy Guthrie, Bob Dylan, i del seu entorn artístic, el grup de folk, Ara va de bo o els 5 dits d'una mà. També ens hem embarcat en l'aventura de publicar un conte que ens ajudi a viatjar a través de les cançons. Aquesta part del projecte l'hem deixat en bones mans. L'escriurà la Maria Mora i l'il·lustrarà la Carla Ledo. Per què ho fem? Aquesta idea va néixer amb una bona dosi de nostàlgia, però es va fer gran amb la convicció que l'esperit d'en Xesco avui és més vigent que mai. Transmetem a les generacions del segle XXI l'univers d'en Xesco Boix. Ah, i mireu quina làmina més preciosa que ens ha fet en Turo.